Des de l'any 2014 hem baixat un 23,3% el consum total d'electricitat, quasi un de cada quatre. Això suposa un estalvi important, 4,6 milions d'euros. Suposa un estalvi i suposa molts megawatts, concretament, que hem deixat de consumir, que és una cosa també important des d'un punt de vista, concretament des d'un punt de vista de sostenibilitat. Ara apostem concretament per l'IDAE 2, és un nou, concretament, una nova ajuda que ens dona el Ministeri i ara vos ho comentarà Sergi, anem a renovar, 8.000 fanals més, els anem a substituir per LEDs i els objectius són una altra vegada tres. Primer, sostenibilitat i no contaminació lumínica. En definitiva, en l'anterior ja eliminarem els punts de llum forma xupa-xup, ja no n'hi ha en València, ara volem eliminar totes les boles, concretament, que estan provocant molta contaminació lumínica al primer i segon pis, depèn de l'altura concretament on estigui instal·lat, i anem a eliminar això. A més de que guanyem en eficiència, també guanyem en disminuir les molèsties que es puguen ocasionar al veïnat. I, per últim, evidentment, també anem a guanyar en estalvi econòmic. Per tant, en definitiva, aquest tema és una línia de treball que nosaltres ens hem proposat, que ens dona recursos, és una línia de treball que estem treballant en el sentit de la sostenibilitat. A més de crèdit de 4 milions d'euros de l'IDAE 2, aquest equip de govern, l'equip de govern de la nau, també de l'alcalde Joan Ribó, haurà invertit en il·luminació i en enllumenat eficient amb fons propis, a través de projectes de participació o a través de finançaments sostenibles o amb fons propis de la regidoria o a través de crèdits de l'IDAE, haurà invertit en l'enllumenat públic per a canviar-lo i fer-lo més eficient 14.400.000 euros. I amb això haurem canviat pràcticament el 50% de la instal·lació, o més del 50% de la instal·lació d'enllumenat públic de la nostra ciutat en només 4 anys. I això, per a mi com a regidor responsable, és un orgull, per a aquest equip de govern, és una xifra important que cal remarcar, sobretot perquè aconseguim també uns estalvis econòmics importantíssims per a la ciutadania i també aconseguim caminar un poquet aquest camí de la sostenibilitat que tant se posa en boca però que després s'ha de fer i s'ha de caminar.